Salut ha agafat la gestió de l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre. És una reivindicació històrica de la comarca de la Ribera d'Ebre. De fet, el departament ja ha començat a fer millores en aquest hospital que no havia renovat la seva tecnologia des de la seva inauguració al 1988. Fins ara el centre sanitari estava gestionat per GECOSA, una entitat que també portava l'Hospital Sant Joan de Reus. Ara, però, s'ha passat cap a una entitat pública de les Terres de l'Ebre. Roger Font, aquesta nova empresa, a banda de l'Hospital de Móra d'Ebre, en un futur també podria gestionar més centres d'aquí, no? Exacte, bona tarda, Jordi. Segons ha avançat aquest matí la mateixa directora territorial, Mar Lleixà, la idea és que acabi gestionant altres centres sanitaris, però en tot cas primer la prioritat és aquesta, Móra d'Ebre. Volem parlar amb la gerent d'aquesta empresa, amb la Pilar. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Pilar, primer de tot volem saber quants treballadors s'han subrogat en aquest centre sanitari. Per desglosar-ho una miqueta, s'han subrogat 6 treballadors de manteniment, un treballador d'informàtica, són 12 de l'àrea del laboratori de referència, i després els de neteja i bugaderia, que també s'han de subrogar, però això s'externalitzen aquests dos serveis. És una nova etapa que comença a l'Hospital de Móra d'Ebre després d'anys de reivindicacions. Recordem, de fet, en aquest hall mateix, on fa uns anys va haver-hi una manifestació per reivindicar les inversions que necessitava el centre sanitari. Què suposa aquesta nova etapa? Home, a part del personal que està aquí que subroguem, també esperem que vingui de Ginsa unes 10 o 11 persones que ens donaran autonomia de gestió. És a dir, fins ara aquest hospital s'ha dedicat només a atendre malalts, ara tindrem la gestió internalitzada aquí a casa nostra, amb la qual podrem prendre les nostres pròpies decisions, evidentment seguint les instruccions del CatSalut, però serem amos de les decisions de la gestió que fem nosaltres del dia a dia. I això per qualsevol centre és molt important, no dependre dels altres, no?, que et facin les coses. Hi ha previst que aquesta empresa acabi gestionant altres centres sanitaris d'aquí de la regió? No sé si hi ha prioritat per a algun, per al proper. De moment tot comença aquí a Móra, tenim molta feina per fer, tenim que adaptar-nos a aquesta nova autonomia de gestió, tenim molta feina a nivell de fer xarxa territorial, penso que això és com molt prioritari, i veurem on ens porta el camí i quines decisions anem prenent i quina és la millor de les decisions. Però ara mateix la gran prioritat és començar a acabar amb les inversions i ficar aquest hospital allò on li pertoca, poder tenir més resolució i més autonomia. Moltes gràcies, Pilar, per haver-nos acompanyat i haver-nos atès. Dèiem, el 1988 va ser inaugurat aquest hospital. Des de llavors, fins l'any passat, no s'havien fet inversions i ha sigut el Departament de Salut qui les ha fet. De fet, ja fa setmanes que s'estan fent. Volem parlar d'aquesta qüestió amb el director de l'hospital, el Joan Galbany. Molt bona tarda. Molt bona tarda. Joan, expliqui'ns què suposen aquestes millores que s'han anat fent durant els darrers mesos aquí a l'Hospital de Móra, que eren molt necessàries. Sí, efectivament, eren molt necessàries. El CatSalut va adquirir un compromís d'inversió de 5 milions d'euros a realitzar en 4 anys, dels quals una bona part ja s'ha fet. Podríem destacar l'adquisició d'una nova sala de radiologia telecomandada, un nou mamògraf digital, un nou arc quirúrgic, diversos respiradors, la substitució dels desfibril·ladors de tot el centre, així com renovar tot el mobiliari de les sales d'espera de l'hospital i, per exemple, un nou sistema de gestió de cues a consultes externes, per destacar el més important. Hi ha previst que Salut continuï fent inversions durant els propers mesos per acabar d'equipar aquest hospital, perquè explicàvem que des de la seva inauguració no hi havia autoinversions. Què és el que queda per fer, que és el més important a partir d'ara? El que destacaria com a més important és el projecte de reforma i millora i ampliació de l'àrea quirúrgica, que és un gran projecte que es durà a terme en 3 anys, en 3 fases, la primera aquest any 2022, i que comportarà la renovació de totes les àrees de la zona quirúrgica, la renovació de tot l'aparatatge d'aquestes àrees, així com la substitució del sistema de climatització i de recanvi d'aire d'aquesta zona.
I per acabar, quines han estat les sensacions dels pacients, perquè han notat molt aquestes millores? No sé si heu pogut tindre feedback amb ells. Sí, la valoració és molt positiva, perquè d'entrada comporta en alguns casos l'ampliació de la cartera de serveis del centre, podent assumir proves que fins ara s'havien de derivar fora de l'hospital, i ara ja s'estan podent assumir al centre, i ho notarà molt més en comoditat i en seguretat dels procediments que seguiran els usuaris de l'hospital. Moltes gràcies, doctor i director de l'Hospital de Móra, per haver-nos atès. Recordem que aquest hospital, dèiem, inaugurat el 1988, ara comença una nova etapa directament gestionat per aquesta empresa pública a les Terres de l'Ebre que ha creat Salut. Doncs moltes gràcies, Roger, per explicar-nos-ho. A les portes de l'estiu i amb l'inici del mes de juny també han arribat avui els primers vols comercials a l'aeroport de Reus després de 8 mesos d'inactivitat. Aquest fet dona esperances al sector turístic, que avui en dia encara té moltes incerteses sobre la taula. Per aquesta temporada hi ha previstes 11 rutes, 7 d'internacionals amb destinació al Regne Unit, Irlanda, Bèlgica i Polònia, però una de les principals novetats són les 4 connexions estatals amb les Illes Balears, en concret a Palma, Menorca i Eivissa, i també vols cap a les Illes Canàries. Durant el matí ja han aterrat 2 vols i a partir d'un quart de 8 del vespre s'espera que arribi el tercer i últim. Neus Bartola, com s'ha desenvolupat aquí a l'aeroport aquesta reobertura? Bona tarda, Jordi. Doncs la veritat és que ha estat molt emotiva, perquè com ara deies, feia més de 8 mesos que tots aquests passatgers que avui han passat per aquí, per l'aeroport de Reus, que han estat fins al moment una 50ena aproximadament, feia doncs això, més de mig any que no podien veure tots els seus familiars. Per tant, aquest migdia tots els companys, tota la premsa que hi eren present, doncs hem viscut aquestes abraçades, aquests petons i aquestes doncs llàgrimes, no?, en la part més personal i emotiva d'aquesta primera jornada de vols comercials. Però com ara deies, també volem analitzar què suposa en un dels sectors que l'any passat també es van veure molt castigats per la pandèmia, com és el sector turístic, i ho fem amb la presidenta de la Diputació de Tarragona, Noemí Llauradó. Bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal? Què suposa per al territori, per a tota la demarcació, aquesta arrencada d'aquests vols comercials aquí a l'aeroport de Reus? Bé, és una excel·lent notícia, estem contentíssims, i per una doble raó. Primer, per la nostra regió, no?, per la Catalunya Sud, perquè tenim un gran potencial i aquest potencial encara avança més o és més gran si apostem per les nostres infraestructures, i és evident que una de les més importants és l'aeroport de Reus. Nosaltres, des de la Diputació de Tarragona, tenim una aposta molt ferma per l'aeroport. Ja ho sabeu, que estem en la taula estratègica de l'aeroport. Vam aprovar la nostra participació, que ara representa la principal. La Diputació de Tarragona té la major participació en aquesta taula estratègica de l'aeroport i aporta també una quantitat important de 642.000 euros. I, per tant, aquesta aposta és ferma i decidida i n'estem molt contents. Però, a banda, també des de la perspectiva del turisme, no?, sabem doncs aquest flux de visitants que ara feies esment, que feia tants mesos doncs que no podíem gaudir aquí al nostre aeroport. És una oportunitat que de ben segur el sector turístic és un sector molt resilient, molt preparat aquí a la Costa Daurada i per extensió doncs, a tot Tarragona, en sabrà treure realment profit, i per tant això és una doble bona notícia. Ens mantenim, per tant, la Costa Daurada es manté en aquesta aposta ferma, podríem dir, de cara a aquest estiu del 2021 cap al turisme estranger internacional, o tornem una miqueta a agafar, també a reemprendre el turisme nacional? El turisme nacional ja el tenim molt, molt consolidat. De fet, durant la pandèmia vam apostar més pel turisme de proximitat, per raons evident, perquè doncs, hi havia molt de confinament, i vam fer una aposta per aquest turisme de proximitat, tant català com estatal, i també fins i tot algun turisme estranger que podia venir a través doncs, del vehicle particular. Però ara, aquest 2021, l'aposta ja és obrir-nos al turisme internacional, que és evident que és una font important per al turisme de la nostra demarcació. De fet, fa pocs dies que vaig poder ser-hi a Fitur, i allí, diguéssim, la sensació que hi havia era de molta esperança, d'un cert optimisme, un optimisme prudent, però que es comptava ja doncs, amb el turisme que ens pot venir de l'estranger. I és una bona mostra, aquests que ens arriben, aquests visitants que ens arriben d'Anglaterra, que ens arriben de Brussel·les, que ens arriben d'Irlanda, i també la possibilitat que tenim nosaltres, no?, els ciutadans i ciutadanes d'aquí, de les comarques de Tarragona, de poder viatjar també amb aquestes
altres destinacions, la qual cosa també és una oportunitat, no només a nivell turístic i cultural, sinó també oportunitats econòmiques, oportunitats comercials, que també hem de saber aprofitar i que de ben segur aprofitarem. En aquest sentit, també hem de comentar les grans novetats que tenim per a l'aeroport de Reus pel que fa a aquest estiu del 2021, que és tornar a agafar aquests vols nacionals que els havien perdut fa 10 anys. Sí, aquesta també és una molt bona notícia, no? Per exemple, a Gran Canària, també a Mallorca, a Eivissa, a Menorca, crec que anem mica en mica consolidant. I això és feina de molts agents del territori, i la taula estratègica de l'aeroport crec que també hi té un paper important, que crec que també l'hem de posar en valor, on no només hi ha la Diputació de Tarragona, sinó que també hi ha els ajuntaments doncs, més implicats de la Costa Daurada, on també hi ha les cambres de comerç, i entre tots aquest equip fa que l'aeroport doncs, també tiri endavant. Doncs moltíssimes gràcies, presidenta. I com dèiem, avui arranca, doncs, podríem dir, aquesta temporada turística, tornen aquests vols comercials. Com dèiem, ja han arribat aquest migdia els dos primers, però, com ja ens marca doncs, aquella graella d'allà dalt, ens queda aquest últim d'aquesta primera jornada, que de moment, i si res canvia, es preveu que arribi pels quarts de les 9 del vespre. Benvinguts seran a la Costa Daurada i a les Terres de l'Ebre. Doncs moltíssimes gràcies, Neus Bartola, per portar-nos aquesta reobertura de l'aeroport. En total, aquesta hemeroteca compta amb més de 395.000 pàgines de publicacions del 1808 al 2011. Tot plegat ha estat gràcies a la compra, donacions i cessions de revistes i diaris. Joan Cama, de fet, hi ha col·leccions que s'han pogut completar al 100%, oi? Què tal? Doncs sí, així és. N'hi ha algunes que ja s'han acabat, malgrat que n'hi ha d'altres que encara falten per completar. Però avui, per exemple, us explicarem el cas d'aquest document que tenim aquí, el ferrocarril. Una de les capçaleres, Helena, molt bona tarda, que sí que heu pogut completar el 100%, oi? Sí, de fet, aquesta teníem només un exemplar i hem aconseguit, bueno, vam saber que es venia aquesta col·lecció sencera i la vam poder comprar. Aleshores tenim tota la col·lecció. Va ser un diari que va durar només un any, però tenim, de tenir-ne un a tenir tot un any, doncs és important. Clar, el seu és un cas, per dir-ho així, excepcional, perquè ens comentaves, aquesta capçalera la vau comprar, però no és l'habitual. No, normalment, bueno, molta part del fons és fons municipal, o sigui que ja està l'Ajuntament, però no són uns fons complets, i el que hem fet ha sigut, bueno, a mesura de... a partir de donacions algunes vegades, i en altres casos, perquè ens han cedit les capçaleres, algun particular que les tenia, doncs hem pogut anar digitalitzant i en alguns casos completar una col·lecció, i en d'altres casos no teníem cap exemplar i l'hem pogut tenir. Per tant, encara esteu oberts a rebre nous volums que us facin falta, no, suposo? Sí, perquè a vegades les persones no volen despendre's perquè és un record familiar, que el seu pare, la seva, bueno, normalment és el pare que ho col·leccionava, i volen tenir la col·lecció ells, però ens la deixen, la digitalitzem i la retornem. O sigui que no cal despendre's de la col·lecció. En cas que en un moment donat no la vulguin guardar, doncs la podem guardar nosaltres. Fa, com aquell qui diu, 10 anys que digitalitzeu fonts històriques, publicacions, en aquest cas, de la ciutat. I a dia d'avui, ho hem dit, gairebé 400.000 pàgines les que podem consultar a internet. Anem a veure com ho podem fer, perquè no és obert a tothom, és accessible per a tothom. Per exemple, avui farem una cerca molt especial. Estem a 2 de juny de 2021. Anem a veure quins eren els titulars ara fa 100 anys. Sí, a veure, aquí tenim el 2 de juny del 21, fem una cerca i ens apareixen, bueno, en aquest cas hi ha veiem aquí 8. Tenim 8 planes que es poden consultar. Aleshores obrim. Aquest seria el Diari de Tarragona de fa just 100 anys. Clar, i el que estem fent nosaltres ho pot fer qualsevol veí o veïna de la ciutat, tot aquell qui vulgui, perquè està obert a internet, i fins i tot pot xafardejar, per dir-ho d'aquesta manera, que és el que passava el dia que va néixer. Sí. Moltes vegades hi ha gent que volen fer un regal amb algú que, doncs, no sé, fa 50 anys, no? I li fa il·lusió poder-li regalar el diari del dia que va néixer. Aleshores, doncs, només és qüestió de descarregar-se les planes i ja les té.
Aquí hem fet una cerca per una data en concret, però podem fer-ho per períodes, doncs d'entre 1930 i 1931, per dir alguna cosa, i també podem fer cerca per paraules. I ja veieu, per exemple, parla de la Selva del Camp. Aquí hi ha un article, una mena de poema, doncs, de la Selva del Camp. Vull dir que no és només Tarragona ciutat, sinó que... Tots aquells conceptes que vulguem, sí, no? Sí. Helena, moltíssimes gràcies. Així ho podem fer, anem a conèixer una persona que ho ha fet moltes i moltes vegades. Lluís, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Suposo que tu busques el fons digitalitzat, però també el que es troba aquí a l'hemeroteca física, no? Sí, des de les dues coses. Si la recerca és sobre una sèrie llarga, jo què sé, continguts d'alguna premsa, d'alguna publicació específica, una cosa així, és millor venir i anar resseguint. Ara, qüestions puntuals, el nom d'una persona, quan surt a la premsa o coses d'aquestes, és molt més còmode fer la recerca en format digital. Clar, en aquest cas tu ets historiador, per tant, t'ha facilitat moltíssim la feina, suposo. Moltíssim, moltíssim, sí, sí. Lluís, moltíssimes gràcies. Hem conegut el Lluís, però atenció, ell és una de les persones que ve aquí a l'hemeroteca o recerca per internet, però és que durant els mesos que hem estat confinats, les cerques en l'hemeroteca digital han augmentat fins a un 60%, déu-n'hi-do. Doncs sí, déu-n'hi-do aquesta hemeroteca que tant ens agrada, sobretot als periodistes, recordar-la. Alumnes de segon de batxillerat de l'Institut d'Artosa han realitzat un estudi sobre el nom dels carrers del barri de Ferreries de Tortosa, que es va construir amb la llei de 1949 de Ciudades Devastades. En plena dictadura, la nomenclatura que es va posar als carrers és la mateixa que encara es conserva ara. Els alumnes presentaran aquest treball a l'Ajuntament perquè diuen que no compleix la llei de memòria històrica. De fet, el canvi de noms de carrers que tenien vinculació amb l'època franquista ja ha portat polèmica amb ciutats com Oviedo o Palma. Joaquim Domingo, quins noms són els que no complirien la llei aquí a la capital del Baix Ebre? Bona tarda, Jordi. Doncs noms com Pizarro, Hernán Cortés o on ens trobem ara mateix com Marquès de Comillas. El plantejament inicial, la societat i els alumnes que han fet aquest estudi coneixen aquests personatges i el seu nom quan passen pel carrer i també quina vinculació té amb el franquisme. Per tot plegat, en parlem amb Agustí Campos, que ell és professor de l'Institut d'Artosa, d'aquí de Tortosa. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Per començar, quin ha estat el plantejament, la metodologia que heu treballat a l'hora d'elaborar aquest estudi aquí en els carrers del barri de Ferreries de Tortosa? En primer lloc, partíem de la idea de conscienciar i treballar l'esperit crític entre els alumnes de segon de batxillerat. Hem de tindre en compte que els alumnes de segon de batxillerat durant tot el curs ens preparem per al treball de l'ESPAU i, per tant, el treball de l'esperit crític, el treball en fonts, el treball metodològic de l'historiador queda moltes vegades en segon lloc. Hem de tindre en compte també que el treball a partir dels carrers, del barri de Ferreries, se basa en una idea també metodològica a partir del treball de l'historiador, i és que el present s'explica a partir del passat, però el propi passat s'explica també a partir del present. I, en tercer lloc, a partir d'aquesta idea de partir del present per a conèixer el passat, partíem d'una polèmica que hi havia hagut a Palma, i és que hi havia hagut una sèrie de carrers que s'havien, per la seva suposada relació amb el franquisme, carrers que s'havien llevat el seu nom, i que hi havia hagut una certa polèmica. A partir d'aquesta polèmica, volgui plantejar als alumnes un hipotètic informe a l'Ajuntament de Tortosa sobre si aquests carrers eren noms franquistes o no eren noms franquistes, quina relació tenien amb el franquisme, i a partir del treball també amb fonts, intentar dilucidar si hi havia cap, cap relació, i aplicar la crítica, el coneixement històric a partir de les fonts per a veure què és el que havia passat, si hi havia una relació directa o més indirecta, o eren només criticables des del punt de vista ètic. Com deia Jordi al principi de la connexió, aquest barri es va construir el 1949 en plena dictadura i amb la Direcció General de Ciudades Devastades. Clar, quina vinculació té això amb la Llei de Memòria Històrica de 2007? Per aquí és on entra la polèmica de veritat. Sí, perquè el primer que plantejàrem va ser fer una recerca sobre què diu la Llei de Memòria Històrica del 2007. En el seu article 15 estipula que tots aquells carrers o els símbols o elements del paisatge urbà que tinguin una relació estreta amb el franquisme o puguen ser relacionats franquistes hauran de treure's, i
plantejàvem en aquest informe el que, com he dit al principi, calia obrir el debat sobre si l'existència d'aquests noms era bueno, des del punt de vista ètic, es podia mantindre. Agustí Campos, moltes gràcies per atendre'ns i bona tarda. Bona tarda. Parlem també amb una de les alumnes participants, ella és la Laia, i ens explicarà com ha estat aquest treball de camp un cop heu sortit al carrer. Bé, el nostre treball va consistir en estudiar el nomenclàtor franquista dels carrers del barri de Ferreries, investigant les biografies dels personatges a què fan referència i la manera com el franquisme els va fer seus. Per això hem estudiat aquest manual escolar que explica els ideals imperialistes que transmeten aquests personatges i també els motius pels quals el franquisme els va fer seus. Finalment hem arribat a conclusions molt diverses que poden donar lloc a nous temes de debat. Caldria eliminar aquests noms per la seva relació amb el franquisme o l'incompliment de la llei de memòria històrica, o caldria valorar des d'un punt de vista ètic els actes d'aquests personatges. De totes maneres, hem pogut comprovar que sí que és important estudiar història, no només per a saber què ha passat, sinó per a entendre els conflictes actuals, i això no deixa de ser un clar exemple del debat actual que hi ha a la ciutat de Tortosa respecte al monument franquista del mig del riu. Moltes gràcies, Laia, per tota aquesta explicació. Bona tarda i estarem molt atents a com evoluciona els vostres estudis. Gràcies. A vosaltres. Moltes. Doncs ja ho heu vist, aquest és el debat que han generat els alumnes i el professor de l'Institut d'Artosa en la nomenclatura dels noms dels carrers del barri de Ferreries de Tortosa. Debat interessantíssim. Veurem també quin és el seu recorregut. Moltíssimes gràcies, Joaquim, per explicar-nos-ho. Cada vegada són més els viatgers que aposten per un estil de turisme més sostenible i ecològic. En aquest sentit, el Delta de l'Ebre han creat un segell per posicionar el territori com a referent en ecoturisme i com a una destinació amb una àmplia i variada oferta turística de qualitat durant tot l'any. Roger Font, bona tarda. Tu et trobes en un hotel que ha aconseguit aquest distintiu. Quines condicions reuneix exactament? Bona tarda, Jordi. Doncs principalment ha estat adherit a la Carta Europea de Turisme Sostenible, que és gràcies al qual les empreses poden estar adherides en aquesta entitat que ha aconseguit aquest segell. Tenim el seu president aquí, el Josep. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Josep, explica'ns què hi ha al darrere d'aquest segell, per què s'ha creat i a través de quina associació, qui sou els que esteu al darrere? Vale, a veure, este segell marca s'ha creat perquè veiem que hi ha una necessitat, primer, pensem que cada vegada més la gent és més responsable a l'hora de consumir. I a l'hora de consumir turisme també són responsables. També, per altra banda, l'ecoturisme és una necessitat per al territori, perquè l'ecoturisme és un model de turisme que conserva tant els espais naturals com la cultura local. Creiem que el turisme pot crear un impacte molt gran al territori i pensem que la millor manera és crear un model d'ecoturisme aquí al Delta. Nosaltres som una associació d'empreses, estem acreditades per la Carta Europea de Turisme Sostenible, o sigui, està molt bé dir jo soc eco, però a l'hora de dir eco ha d'haver alguna cosa que també certifique que això sigui veritat. Nosaltres tenim la Carta Europea de Turisme Sostenible que acredita a les empreses que formen part d'aquesta associació i hem decidit crear aquesta marca d'ecoturisme per ser un referent d'ecoturisme a l'estat espanyol. Nosaltres ara som a l'hotel del Tecnic, caminant que així veureu una mica l'espai. Aquest hotel d'aquí, per exemple, reuneix unes característiques molt peculiars, com per exemple tindre l'hort al costat per a fer-se les seves pròpies verdures per després cuinar-les, no? Forma part d'aquesta sí, filosofia, no? Exacte, exacte. Aquí dic que el que pretén és això, no? És també implicar el que és el producte local, que el producte sigui ecològic, que tot el que es faigui tingué una repercussió de cara al territori en positiu. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Volem parlar amb l'Anna, també d'aquesta associació. Anna, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Per què és important que el Delta tingui aquest
tipus de turisme, aquest segell que avala ara mateix a unes 40 empreses que estan adherides ja? Home, és importantíssim perquè si és el tema de la sostenibilitat d'un territori és fonamental. Nosaltres veiem el turisme com una cosa a favor, no en contra. Per tant, per procurar aquesta sostenibilitat i que el Delta de l'Ebre tingui un creixement correcte i adequat, la implantació de l'ecoturisme en aquest territori és bàsic. Fa 15 dies es va presentar aquest segell, ve acompanyat d'una nova imatge i d'una nova web també, no? Sí, ens fa moltíssima il·lusió, és una web preciosa, que té una imatge que de fet reflecteix aquesta filosofia de la que parlàvem ara, que és la sostenibilitat i l'ecoturisme per un territori fràgil fràgil i protegit com el Delta de l'Ebre, i que bueno, té diverses coses que a nosaltres ens dona molta força per implantar-ho. Per una banda, una nova web on apareixen totes les empreses associades i on hi ha la filosofia reflectida i tot això que estem parlant de la Carta Europea de Turisme Sostenible i com la gent, com les empreses que es dediquen al turisme al Delta s'hi poden adherir. I també hi ha el logo i l'eslògan, que és absolutament nou, que el logo nosaltres pensem que és molt xulo perquè és el Delta, tu i el Delta, que implica una relació personal entre el visitant i el territori. I llavors, a més, ens permet afegir tu i el Delta i moltíssimes coses, moltíssimes possibilitats de fer, de gaudir, de xalar, de disfrutar aquí en el territori. Molt ràpidament, Anna, volia preguntar-te també com heu pogut, si et sembla, encaminant que així anirem una mica a l'espai del TAI, que és aquest hotel que dèiem, no? Com heu pogut cofinançar aquest projecte, aquest segell, poder fer aquesta creació de la web? Nosaltres aquesta manera d'actuar i aquest projecte el teníem de feia temps, però això necessitava recursos. I gràcies a una subvenció del Consorci de Formació Contínua de la Generalitat de Catalunya, que ens va fer una dotació important, hem pogut desenvolupar la web, el tema de la marca, un segell, també un vídeo que just ara acaba d'aparèixer a les xarxes i que creiem que reflecteix molt bé tot això del que estem parlant, i finalment un pla de comunicació per posar en valor tot això que estem fent. Moltes gràcies, Anna, per haver-nos acompanyat. Ja veieu com aquest hotel, l'aquí del TAI, que té aquest entorn privilegiat, a més, al mig del Delta de l'Ebre, al mig del Tebre, i molts altres hotels, fins a 40 empreses que estan adherides en aquesta associació i que ara estan sota aquest segell.